Gastó, quina agradable sorpresa. Veritat que sí, estic ple de sorpreses. Saps, vella, no hi ha cap noia al poble que no volgués estar a la teva pell. Avui és el dia... Avui és el dia en què el teu somni es De complirà. veritat, i què saps tu dels meus somnis, Gastó? Moltíssim, fixa't, imagina't això. Una rústica cabana de caça, la meva última peça caçada rostint al foc i la meva doneta massatjant-me els peus. Mentre els menuts juguen amb els gossos. Tindrem 6 o 7. Gossos? No, vella, nens robustos com jo. M'ho imagino. I saps qui serà la meva doneta? No m'ho diguis. Tu, vella. Gastó, no sé què dir. La veritat és que em deixa sense paraules. Digues que et casaràs amb mi. Ho sento moltíssim, Gastó, però... Crec que jo no et mereixo. Què, com ha anat tot, T'asseguro que ell es casarà amb mi, així que no ho dubtis ni un sol moment. Quin caràcter.